El cap de setmana passat, el Casinet de l'Espardenya va celebrar la festa del candidat. El divendres 1 de juliol sabrem qui serà el cap gros de l'any, el número 35. Avui parlem amb un personatge que ja té el seu propi cap gros, el de l'any 2001. És un personatge curiós i sovint misteriós. Tots l'hem vist passejant sol pel carrer, lleuger de roba i fent algun saltironet dedicat a alguna dona. Avui parlem amb el pintor Joan Carles Ciurana, conegut amb el sobrenom de Matraca. Joan, Joan Carles, Ciurana, què tal, com estem? Bé, home. Escolta'm, comencem parlant del nom. Joan o Joan Carles? M'és igual. Si tu dius una persona, ei, gos, si es diu Toby o el que sigui, vols que vingui, no? Jo faig el mateix. Si em diuen amb una intenció correcta, m'és igual que em diguin Juan, com Ivanov o que vulguem, Matracó, no? Vull dir, si tu és... Escolta, Joan, ara diré Joan, després et diré una altra cosa. Anirem canviant el nom. Farem aquesta entrevista acompanyat del teu cap gros, que el tenim aquí, que ens vigila. El que sí que et volia comentar, a tu se't coneix com a Matraca, que t'agrada, eh? A tu se't coneix com a Matraca. Per què? Bueno, és un nom que em van posar els amics de la colla que toca anar. Llavors el desenvolupament social era la plaça del poble, com diu la cançó de Tequila, molt famosa. I, no sé, anar mantenint la il·lusió de la vida, no? Però t'agrada que tenia Matraca, no? El motiu de la vida no són les males notícies, sinó les ditxes i tot això, no? Però t'agrada que t'hi diguin Matraca? M'és igual. Si ho diuen amb bona intenció, es nota. Escolta, ara hem vist aquí, mentre parlaves, hem vist el títol a sota, que et posava Joan Carles Ciurana, Matraca, supervivent. Com que supervivent? Supervivent de què? Bueno, supervivent per, no sé, per ser diferent, per ser, no sé, per portar, vull dir, supervivent de la vida, no? Ja tinc 53 i es van morint. Ah, bueno. Joan, si et sembla, tirem 5 anys enrere. 5? 15, perdona, 15 anys enrere. I serà just quan es va destapar un bulto i va sortir això d'aquí. Vols que ho mirem? De l'any, que en aquest moment estan a punt de mostrar-lo. Veurem qui és el capgros de l'any. Qui és el capgrot de l'any? És en Matraca! En Joan Ciurana, efectivament, el pintor, que era un dels 12 capdidats o nominats, candidats a ser capgros de l'any. Recordem, exactament. Encara tenia dents aquí. Joan, et va fer il·lusió a aquest moment? Bueno, si calia, m'és igual. És una... Va, que vol dir si calia, et fa il·lusió? La vida és un caminar, no? Tens que anar sempre... No endavant, sinó veure't existent. Manifestar el teu estar, no m'entén? Ha passat 15 anys, es nota el color del cabell, eh? Sí, ja estava... Cada any fa un treball, una feina més ben feta, perquè cada any... Mira, com t'abraces, eh, ho veus? Sí, em pentino la barba. Senyor que estava a l'Ajuntament en aquella època. I la peculiar salutació. Joan, quan et veus pel carrer aquesta figura del cap gros que passeja, què et provoca? No, és que no em veig. No t'has vist mai? No, perquè com que és una festa infantil i jo sempre he anat per la pretensió d'un ideal d'amor al meu costat en forma de dona, doncs clar, per seguir claudicant, a vegades has de deixar de part moltes coses. Jo com que aprofito, com que no tinc fills, ja no m'ocupo, saps? Vull dir, no em barrejo entre la gent que... Però vull dir, el cap gros a la cercavila, això és durant el dia, hi ha gent de totes les edats, no és només pel públic infantil. Jo l'únic roce social, perquè em tanco el meu... O sigui, jo vinc en una casa quadrada, però dintre d'un cub quadrat, tu el pots imaginar a través d'una pedra que es diu fluorita, transformadora de l'arquitectura de l'interior, jo he vist arcades
o amb un somni vaig veure ales d'àngel excelses en un pati, a fora només hi havia bosc, una selva, com si estigués en un altre lloc. T'imagines somiar aquestes coses tan maques, no? Jo no tinc que canviar de casa, no? No, no, si ja tens els somnis allà... Ja... Si he de canviar d'algú, ja, que sí, de puesto d'aquí, no? Bé, el cas és que el cap gros tu ni no, el veus, no el veus. És bromes a part, és igual, si has de canviar tothom és igual. Però ara quan el veus, 15 anys després de que el descobrissin, ja sé que pel carrer dius que no el veus mai, però t'hi veus aquí? Veus un mirall? Sí, clar, jo no, no m'arrepiento de nada, com diu la cançó de Héroes del Silencio. Però no en el sentit d'exercici espiritual religiós, no? Perquè hi ha una, hauria de haver una separació entre les coses, expressions mundanes, no? I coses sagrades, no? I, saps? Vull dir, penso. Però per confeccionar això és massa liu, perquè estem involucrats amb una frente social diferent, no? Has Joan, de pagar per sobreviure, has de... No parlarem més de festa major, perquè ja dius que no hi vas gaire. Com et defineixes tu? Trec la vida que queda dintre de l'atmosfera que abans que es trenqui. Perquè saps? Vull dir, cautivar una atmòsfera, un interès que, saps? No és que jo tingui d'anar a Amèrica a pintar per ser fill de Frank Sinatra, per exemple, o... Si el meu pare fos tal, no? Què faries, no? Li dic, mira, ei, la vida és guapa, no? Va, ara ens ensenyes aquesta obra. Què hi ha aquí? Un barret. Un barret? I aquestes ratlles... Un tros de bandera americana. Però és, pot ser que Amèrica s'hagi inspirat en mi quan ho feia, eh? Ah. Però imagina't que jo sóc un primitiu amb una, pintant pintura rupestre, en una cova, i no em coneixes, ni m'has conegut, i veus això, i que et penses que és l'illa de Pasqua, un cap, què és un cap? Parla, els animals parlen, tot parla, i llavors jo el que parla ho pinto. Saps? Ens has portat quadres, no? Sí. Traiem algun? Perquè tu la teva obra com la definiries? Tens diversos estils o... Vaig pintant dedicacions a la gent que té alguna cosa i no es dona compte. Però aquesta senyora, per exemple, és algú que coneixes? Sí, una noia que estudia piano o que ha tocat piano i ha viatjat i té una edat, un temps, no? I llavors jo li dedico, veig la persona i dic, hòstia, ja ve pintar-te això per... com a, si el doctor t'ho donés, no? O alguna cosa així, no? T'ho dono jo. Tu quan pintes t'inspires en casos o persones reals? M'inspiro en mi doctorado. Tu doctorado? En mi doctorado. Doctorado en supervivència, no? No sé el que vol dir exactament la paraula, no entrarem en detalls de la llengua. Perquè ja et dic, m'agrada més somiar. Però, és a dir, tu t'inspires en gent, persones que tu coneixes, en coses que t'han passat a la vida, somnis. O a vegades són coses abstractes que, no, que et venen idees i has somiat i les vols pintar? Sí, no és allò, dic, aviam què pintaré ara, no, és algo que et ve, que et dona visió, t'apassiona i veus que tindrà un rendiment posterior. No sé. Aquesta senyora, per exemple, qui és? És algú? Una dama que gaudeix de la vida. Ras i curt. Africana. Una dama africana que gaudeix de la vida. Això es veu. És africana. Tu, quants quadres pintes? Vas fent... O sigui, tu tens més o menys un horari? Comencem. Què fas el dia a dia? Faig un, el dedico. Tens uns hàbits normals, sempre fas el mateix, el del dia a dia? Vas a algun lloc, estàs sempre a casa? Què fas? No, els... Estic a casa cuidant el museu de la meva pintura, vull dir, i a mi. Val, si tu treballes des de casa, representa. Quan pintes, pintes a casa. Treballo amb els cuidadors que mereixen una persona en el món. Tenir una casa, i tenir, o sigui, tenir un sostre, tenir una previsió de tenir un plat a la taula pel dia següent també o per invitar algú.
I aquest museu que tens a casa, quants quadres tenim? Dic jo, el museu podria fer-lo, columnes. En tens molts? Però el primer que hauríem de fer és treure la veïnada, 24 hores al dia, sobre meu, permanentment. Però què fa? Molesta? Bueno, va... no ho sé. I per què te la trauries de sobre? Mai més ben dit. Està massa a prop. Està massa a prop. I veus aquest sostre que és alt? Si passa una veïna per allà a sobre, jo no m'entero. Però si el sostre està per sota del foc aquest i passa algú, jo me n'entero. Perquè el cap és rodó. No és plàcid. Bueno, si no tinguessis la veïna de dalt, tindries un veí. Bueno, això és igual. Mal, no és la veïna concreta, no? No. És tenir algú que... És la presència que algú que et trepitja per sobre. Doncs hauràs d'anar a viure a una casa, no? Sense veïns. No, han de canviar d'actitud. Qui? Ella? Sí, posar-se en el lloc d'un altre per comprendre que l'estan molestant o que no. És qüestió de convivència. Jo no molesto i ells no em molesten. Si tu molestes, et molesten, cert? Clar. Però aquesta senyora deu haver d'anar de la cuina a l'habitació, no? Aquesta senyora, doncs... Aviam, a mi no em tiraran fletxes de moment, ni bombes, no? Però si li poden dir a la veïna, ei, fes la passada, ella, sense dubtar-ho, com que jo poso música i em té ràbia, farà la passada. Ah, o sigui que tu potser amb la música també la molestes amb ella. No, però no és el meu problema, jo soc musical. I si és que ella, ja premeditadament, si jo ho faig així, ella es posa aquí. Per tant, amb la música, jo ho faig així i no sap on estic. Perquè la música la desorienta. Escolta'm, explica'ns això. Moltes vegades no tinc ganes de sentir música, però l'haig de posar perquè si has de fer alguna cosa i no vols que et molesti, però... Joan, això, el dia a dia, què fas? A quina hora et lleves? Tens una rutina diària, fas cada dia el mateix? O cada dia per tu és un començar nou? Cada dia has d'esquivar bajanades i evitar misèries. Amb això hi ha molta feina. I després... aplicar-te amb el que trobes guapo de la vida, interessant, pensar en algú i desitjar-li bon destí desinteressadament, saps? Sense ànimo carnal. I això és el que costa, perquè després s'involucren els carnals. O sigui, et dona a tu la culpa de les seves ambicions, quan tu has purificat les teves, no? Per dedicar-te a això. I contínuament m'haig de purificar ambicions dels altres. I anar fent jo, però ahir vaig anar a Barcelona i vaig trobar l'ull de Siva. I només té la part masculina, veus, la part blanca, només té un anell. I no vas trobar això? El vaig comprar, 3 euros, de la Índia, un lloc sagrat de la Índia. I t'has d'acompanyar amb coses així, i jo vaig treure 8 vegades un gos, al dia, durant 8 anys. Jo he caminat, pum, i coses que ja has fet i que sense voler les vols repetir. I no cal repetir-les, estan amb tu. I no et dones compte i què has de fer? La joia. La joia és el que t'aporta a tu, el que un altre no et pot ensenyar ja. Si jo t'ho ensenyo un dia, t'ho ensenyo. I 10 dies també. I 77, com diu la Bíblia. Però arriba un moment que has de caminar per tu mateix. I el barret d'estrella no el porto, ni el de copa tampoc. Però el tinc. Per què? Per què el tinc? Perquè el pas és el mateix sentit que amunt. Si tu dones un pas avall, dones un pas amunt. I també el pots donar per les bandes. Molt bé, caram. Quina lliçó. Escolta, Joan, tu pintes però no formes part de cap col·lectiu, no? Tu pintes per tu, no formes... No puc. Per què no pots? El vincle del planejar de la cintura no és igual a tots els homes. I jo, com que estic operat i m'hi tinc que cenyir amb un cinturó especial, haig d'anar sol. No puc portar ni cotxe ni moto, en un moment donat. Però pel carrer sí que pots anar acompanyat. Home, si tingués diners em compraré una Harley, això segur, però... És una tentació. El que et comentava, no exposes amb ningú, no estàs en un grup de pintura ni res, però exposicions teves les podem veure? O sigui, qui vulgui comprar un quadre teu, què ha de fer? Venir-te a veure? Com es fa? No ho sé. De com que no ho saps? No ho sé. Però exposicions no t'has plantejat fer-ne alguna? De dir, vaig a exposar a tal lloc i ensenyar una mica el que tens? És que igual no em dóna temps, o et diuen que no, o et diuen que has de pagar. No ho sé, no soc grafitista.
Jo pinto papers, inverteixo un euro i mig, compro dos fulls com aquest i pinto, gasto una gamma mitja de color que a mi m'agradi. I què em demanes pels seus quadres? No, m'inviten un cafè o un bitllet. Amb un cafè fem el quadre. 20 euros, 50, o el que sigui, cadascú. Això ja no és un cafè, no? Un altre em paga el material. Però, per exemple, aquest d'aquí, si ara digues, te'l compro, quan me'n demanaries? No, no, aquest mateix no està a la venda. És dedicat a una persona que no ens vam trobar, però que li has de donar. Quan la trobis. Sí, perquè s'animi. Escolta, Joan, tu quan et veiem pel carrer et veiem sempre sol? No vas mai acompanyat de ningú? Mira, una dona s'arregla i ningú li diu gràcies. Li diu tia bona i es pensa que s'aprofita. No, jo dic tia bona perquè veig que és bona. Perquè veig per què s'ha vestit així. Perquè per dintre hi ha... i la vestimenta et salva. Un et diu, hòstia, et queda bé aquesta camisa, però tu no te'n recordaves de la camisa que portaves ja. Perquè és com una inversió de l'esmeralda, t'ensenya això. Escolta, això que et deia, tu sempre vas sol pel carrer, no vas mai acompanyat de ningú, sempre vas normalment amb la carpeta, el barret, i no vas mai acompanyat de ningú. No fas vida social amb algú? Jo la tinc, aviam, jo tinc un edifici a Rússia en forma de gelat. Llavors, clar, des d'allà emiteixo a tot el món. Passa que, clar, no pago lloguer i tal, i em van fer fora. Bé, vida social, i tant. Tinc antenes per tot arreu. Tinc una antena, que ara no la porto, que s'instal·la aquí a la cinta, i si, per exemple, ve la Kylie Minogue que actua a Barcelona, pip, i hòstia, vaig a posar la Kylie Minogue. Pum, i aquell dia ve la Kylie Minogue, o Bruce Springsteen, vaig a posar Bruce Springsteen, i va actuar a Barcelona. Ah, sí? Coses així, perquè tinc l'antena parabòlica. El que sí que és veritat, a banda que sempre vas sol, i amb el barret posat sempre, la teva vestimenta a vegades sobta la gent, això ho saps, no? Que a vegades la gent se't gira, on va aquest així? És qüestió de cintura, mira, ara... O fins i tot va sense res. Porto una... Això... No t'ho treguis, això, eh? No, una beta, estil beta. Si porta goma, m'ofego, per l'operació aquesta que em van fer. I llavors, a mi em falta aire, no? Perquè la goma t'apreta i no et dona temps a que... I per agòbio d'això, puc anar amb una túnica i després ja, com que hi ha tanta immigració, ja et confonen, ja entrem al lío. I a mi no m'agrada que em confonguin perquè tampoc tinc d'anar com un soldat de romà, saps el que vull dir? A l'època de Crist, vull dir. I llavors, clar, tinc que conciliar el meu esperit amb una estabilitat de l'època. Però... Això pel carrer, segons el que haig de fer i l'estabilitat de l'època, puc anar d'una manera o una altra, o puc anar en plan playero, amb una d'això i amb un tanga per sota. Sí, anava a dir, a vegades vas amb calçotets directament, o sigui, no túnica, a vegades ja vas... És per això, perquè mai he pogut anar a Brasil, per exemple. I hòstia, a Brasil donar una volta, no? Veiem com són les platges d'allà, són blanques o negres o què sé jo. O sigui, a basura, com viu la gent, com són les dones... Ara ja ho sé, però ara ja no té gràcia, entens? Ara hi ha tothom aquí. Però abans que hi haguessin aquí, em hauria agradat anar a Nova York, allò que fa la joventut, m'entens? Et molesta que et miri la gent pel carrer? No. Que a vegades vas pel carrer i et quedes mirant algú, com si et molestés que et miressin? No, em molesta els passos, no que em mirin. Els passos et molesten? Sí, el pas ha de ser reverent, longanimanyà. I això que fas ara, aquestes salutacions que fas pel carrer, per què les fas? Perquè hi ha distància curta i distància llarga. I la salutació la fas amb distància llarga, sempre? Depèn. Si passa un autobús pel mig, ha de ser distància arqueada. Joan, la música a tu t'agrada molt, oi? La música, t'agrada? Home, tot és música, la naturalesa, la dona, la vida, tot. Chopin era un compositor de la vida. Chopin era un compositor de la vida? Sí, sí, començava a tocar... I vas al mig del bosc, tens els ocells, el so... Hi ha una harmonia, no? No sé si... Perquè ara la vida està apagada. Vaig anar a un bosc i va passar un cinturón de cotxes, vam fer una carretera, i van destrossar aquest silenci, aquesta música,
i van provocar un silenci negatiu, destructiu, no? I tot el bosc. Però hi ha això, hi ha silencis diferents. Hi ha silencis que són com a l'or i hi ha silencis que són destructius, negatius. Et preguntava de la música, perquè sé que ballar sí que t'agrada, no? Ballar. Ballar és essencial. Ballar. És que hem recuperat un vídeo, que suposo que has vist a internet mil vegades, que és de l'any 2006, o sigui, imagina, fa 10 anys, i té 70.000 visites. No sé si un que balles a la Casa Bauman, saps, quin, saps de quin et parlo? Ah, vols que el veiem? Vale. Vinga, posem-ho. Ballar és com estar dret. Encara ho fas, això, de ballar pels jocs? Sí, perquè a més he vist la Wendy o Williams en The Plasmatics i un amic meu em va passar i m'hi he animat. L'estil americà que té, en plan, és una varietat de la Madonna i la Lady Gaga, més explosiva, no? Més canyera, més punky, però és heavy, eh? Bueno, balles bé, eh? Bueno, perquè la música està... Està treballat, això. Música, quina t'agrada? T'agrada tot tipus de música o tens algun tipus de...? Jo dic, si estàs en forma, tu ets música, també. Ets com l'última dona que has vist i t'ha volgut dir lo guapa que era, no? Arreglant-se i estar al teu costat, invitant-te, el que sigui. Joan, què t'agradaria fer a la vida que encara no hagis fet? Sentir-me com el Batman a la pel·lícula, rescatant a la noia, no? O alguna cosa així. No sé, algú que impressioni el món femení, o amb una dona, que es vulgui responsabilitzar-se d'una impressió positiva dintre seu. No sé, som com som. I... Però tu et planteges seguir pintant, vols fer alguna cosa més, escultura potser, o teatre? Dic una dona perquè és com dir un testimoni. Les dones són com el testimoni de la vida. No sé, tenim un motiu per quedar bé i poder molts per quedar malament, però elles ens salven. Però tu vols seguir pintant, no? És el que et volia preguntar. L'únic que puc fer és pintar. Joan, tu sempre has sigut així, sempre t'agrada pintar, de jove com eres. Ara recuperarem unes fotos que hem trobat del teu Instagram, justament, i així veiem com eres de jove, perquè sempre tenim una mica la imatge aquesta. Mira, aquí tenim... Això deu fer... Bueno, de la dreta potser encara fa temps. Tenia 18 anys. A l'esquerra tenies 18 anys. Sí. I a la dreta també. A la darrera, el Mesón de los Arcos. Ostres, això sí que... A l'època que havia anat al Duodinámico a dinar, a sopar, un dia. Aquest dia, això és la foto és d'aquell dia? El Mesón de los Arcos, un lloc de categoria. Sí, sí, era. Bueno, et veiem bastant... A la dreta sí que et veiem igual que ara, més o menys, però aquí et veiem diferent. I aquesta, el de l'esquerra, una mica estil Serrat, no sé ben bé... Sí, aquí sí, sobre aquella època, abans i tot, sí. Quan era estudiant. Què estudiaves? No sé. Una època que anava... Aquí començava a tocar la guitarra, em sembla. Començava a tocar la guitarra amb el Carles. I aquí sí que et veiem totalment reconeixible. Aquí vaig deixar la guitarra per casar-me amb una noia. Aquí sí que no et coneixem, eh? Aquí, si no és perquè... Ho hem comprovat abans amb tu, no... Què va passar en aquest cas? Compartir la il·lusió de pertànyer en aquest, al món de les parelles casades. I quant temps vas estar en aquesta situació? Ens vam salvar els dos. Aquí. I com es va acabar? A la manera d'entendre d'alguns com a salvació, saps? Quan et veuen arreglat i ben pentinat ja creu que estàs salvat, et veuen barbut i aquest tio és un deixat o el que sigui. No, no té per què. I com va acabar l'història? No, sí que té per què. Vull dir, perquè hi ha fatxes en aquest món infiltrats que fan veure malagarses per perdius a qui li donen la gana. Com va acabar la història aquesta en parella? Bé. Va acabar bé? Sí. Però ja no esteu junts? No. No ens enteníem, la manera de viure era diferent. I t'has plantejat alguna vegada més buscar una altra parella o ja estàs bé tenint la teva manera de fer...? No, estem aquí. Jo no aniré a buscar enlloc si no puc anar enlloc. Saps el que vull dir?
Si jo vaig a una discoteca que estan totes les ties i em diu el porter, vostè no pot entrar perquè té barba, ja no puc fer res, m'entens? Ja no aniré un altre dia, ja. Després de caminar 50 quilòmetres per anar a un lloc que et diuen que no pots entrar, et quedes a casa, saps? Bueno, però la dona no tens per què trobar la discoteca, que el carrer n'hi ha plena. Està així de dones al carrer. Però si pel carrer només passen la gent. Bueno, però això és cosa teva ja, seduir-les, Joan. No puc seduir ningú. A més, només hi ha gent casada. No, mira, també es poden desfer les parelles. O gent jove que els seus pares l'adverteixen de mi que no t'enrotllis amb aquest tio que està boig. O algo així. Escolta, Joan, és que... No és que la locura sigui classificable, saps? Però ells es creuen que sí. I llavors, mentre hi hagi gent que cregui, puguin determinar la locura de la cordura, anava a portar la guitarra sense cordes. Home, mal fet. Perquè la societat fa que jo no sigui músic, perquè em trenquen les cordes de la guitarra. Ostres, amb aquesta frase ens quedem. Joan, la música ens indica que hem de marxar, se'ns han passat aquests 25 minuts. Gràcies per venir, Joan Carles Ciurana, Matraca, ell el cap gros del 2001. Gràcies, de veritat, per l'esforç de venir i fins d'una propera ocasió. Que passi imperial. Molt bé, Joan. Gràcies. I gràcies a vosaltres també per ser aquí. Tornem la setmana vinent aquí a Canal Terrassa, al Quarto de Reixa, amb una nova entrevista. Que tingueu molt bona setmana. Adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.